Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper. Avui vinc a parlar-vos d'un dels meus escriptors preferits, que és el portuguès Premi Nobel de Literatura José Saramago. L'obra de què parlarem avui és Les intermitències de la mort. La meva obra preferida de Saramago és L'assaig sobre la ceguesa, però vos parlé d'ella en un altre vídeo de tècniques d'escriptura. Per tant, avui parlarem de la segona que més m'ha agradat de les que he llegit fins ara, que és Les intermitències de la mort. Imagineu-vos que un dia la mort personificada, la que s'ha explicat sempre allà amb la capa negra i la guadanya i tot allò, imagineu-vos que un dia deixa de matar. Què passaria si això realment tinguera lloc en el nostre món real? No estem en un món màgic, ni estem en fantasia, estem en la nostra societat actual tal com la coneixem i de sobte un dia la mort deixa de treballar, deixa de matar gent. Les intermitències de la mort és un llibre que jo quan vaig eixir, ja l'estava esperant perquè jo ja feia anys que estava enganxada a Saramago, i quan vaig eixir, què feia jo? Anava a la llibreria i vaig a llegir un parell de pàgines, vaig a llegir un parell de paginetes més, i cada vegada que passava per una llibreria, per la que fora, anava llegint. I quan ja portava més d'un capítol vaig parar i vaig dir, per favor, que me'l compri algú perquè és que sóc capaç d'acabar-me'l de llibreria en llibreria. El vaig demanar, me'l van comprar i em va encantar i el recomane molt, molt. Si no heu llegit mai res de Saramago, vos avise primer que visualment és diferent. Experimenta amb la puntuació. Ja sé que no ho pareix en absolut, però això està ple de diàleg. Què passa? Que Saramago no utilitza ni cometes ni guions. El que fa és que directament les frases continuen i comença una mayúscula, se sap que passa d'un personatge a un altre o que passa del narrador a un dels personatges. Al principi resulta visualment un poc confús perquè no estem fets, però jo vos recomano que li doneu una oportunitat i una vegada passeu aquesta barrera visual vos enganxarà molt d'argument. Saramago, pel que fa als arguments, és molt original. El que fa és, ens trobem, sempre és realista, ens trobem en la societat contemporània i tal qual la coneixem, però introdueix un canvi. I sol ser un canvi que, per fantasiós que resulte, el que fa és posar a prova la societat. En l'assaig sobre la ceguesa, per exemple, tenim una ceguesa sobtada i contagiosa que posava la societat a prova perquè no estaven preparats per a una plaga d'aquestes característiques. I en aquest cas, en les intermitències de la mort, el que tenim és que la mort de sobte un dia deixa de matar, però deixa de matar en un país. En un principi pensaríem, oh, que bé, no morirem mai, serem joves eternament, no patirem perquè no morirà ningú que coneixem o que estimem, o ho veiem com un superpoder, viurem eternament, clar, però en quines condicions? Ens farem majors i seguirem fent-nos majors amb la degradació que això comporta sense arribar a morir. Fins a quan es pot degradar una persona? O si una persona està malalta crònica, es quedarà malalta crònica tota la vida? Voldrem eixir del país per a morir? Es tracta el tema de l'eutanàsia? No? La immigració? N'hi haurà una onada de gent que vulgui entrar al país per a no morir? Conflictes entre països, els governs, les polítiques que hauran d'utilitzar? Què passa a les fronteres, les màfies? Què passa amb tots la gent que treballa al voltant de la mort? Què passa amb els de la funerària, els dels taüts? Les intermitències de la mort ens ho explica. Saramago és un autor que, si no l'heu llegit encara, us l'esteu perdent i és molt, molt recomanable. Este vídeo no és una ressenya completa, no vaig explicar què passa ni com acaba, però és una recomanació. Si ja l'heu llegit i voleu comentar-me alguna cosa, deixeu-m'ho en la secció de comentaris. I si no, correu a agafar-lo i després deixeu-me també la vostra opinió.